El Servei de Jardineria per a Municipis i Empreses de Mas Albornà va néixer l'any 2000. Després d'aquests anys d'existència, aquest servei ha esdevingut un referent a la comarca de l'Alt Penedès. I la nostra professionalitat queda avalada pels certificats de qualitat ISO 9001, el de prevenció OSHAS 18001 i medi ambient ISO 14001. L'equip humà del servei està compost per una vintena de professionals distribuïts en diferents brigades arreu del territori. La nostra versatilitat i competitivitat a l'hora d'oferir solucions a mida fan que ens posicionem com un perfecte aliat d'institucions i empreses. L'oficina tècnica, a més, vetlla per l'eficiència de les tasques i l'adaptació del servei a les noves realitats i necessitats. Estem totalment especialitzats en el manteniment i desbrossat de parcs, jardins i zones enjardinades, municipals o d'empreses privades, així com en el manteniment de zones verdes i replantació d'espais tant públics com privats. L'àrea de jardineria de Mas Albornà compta amb la maquinària pròpia més adient per a realitzar totes les tasques de jardineria, des de les específiques a zones urbanes fins a actuacions forestals o espais de jardineria privada. Dia rere dia, des de Mas Albornà, treballem per oferir un servei de qualitat, de proximitat i que contribueixi a generar oportunitats al nostre col·lectiu.